Bon dia. Des del consistori calculen que demà aquest bloc de pisos serà completament a terra i és que només queda enderrocar l'estructura exterior de l'edifici. El projecte de l'Ajuntament contempla l'habilitació aquí d'un aparcament per 40 turismes i 15 motocicletes, un projecte que s'espera que sigui una realitat el proper setembre. Això sí, es tracta només d'un ús provisional d'aquest solar en espera de poder posar-lo a la venda a inversors interessats. El seu preu rondarà els 5 milions d'euros. Molta de pols i soroll són algunes de les molèsties amb què s'han trobat aquest matí els vianants del primer tram del carrer Isidó Macavic. Això es fa quan no és temporada de turistes i no n'hi ha tant de cotxes ni tant de tràfic. Potser d'hivern ho hauríem d'arreglar una mica més, no? Pues que l'estiu sigui més presentable. I els conductors, estretor a l'hora de circular o tancament de carrers. Les obres d'enderrocament, però, finalitzaran previsiblement demà. La retirada de cablejat, de telefonia i electricitat ha retardat les feines. Aquestes empreses tenen els seus temps, aquestes empreses tenen les seues tramitacions de boletins, de permisos amb indústria, que nosaltres, evidentment, hem hagut de respectar. Juan Antonio ha viscut pràcticament tota la seva vida en aquest bloc. El seu pare va ser el darrer a deixar l'edifici. La negativa del seu progenitor a abandonar-lo va bloquejar el projecte de venda dels terrenys durant 6 anys, després que la resta de residents fossin desallotjats el 2010. Lo intentaron echar así, sin darle nada, ni nada, ¿sabes? Y no pudieron. Y aquí, pues la única manera que se han agarrado y sí la han podido echar, ¿sabes? Y a fuerza armada, es declarando esto en ruinas. Al setembre es preveu que aquí existeixi un aparcament dissuasiu. Pues veis com jo, necessitant puesto com us podem asseure, parlant amb els nostres amics. Yo, si van a hacer parque, bienvenido sea. Bienvenido sea. Y se hacen zonas verdes también. Però l'Ajuntament espera que el solar, ara propietat de l'empresa municipal Invisa, passi a les seves mans per poder posar-lo immediatament a la venda.